Comença una nova temporada per l'hort i avui us ensenyo tot el que vaig fer l'altre dia per deixar-lo a punt per la plantació de l'estiu. El primer que faig sempre només arribar és anar a la meva guixeta, agafar les eines i posar-me les botes. I abans d'arribar a la parcel·la us ensenyo les dues cares de la primavera, aquesta que és la bona, que és que et vas trobant floretes, insectes per tot arreu, i l'altra que és que quan arribes a la parcel·la et trobes amb això, perquè a la primavera i a l'estiu les males herbes creixen molt ràpid. I com ja he dit, ara toca fer una nova plantació, així que el primer que em vaig dedicar a fer va ser collir tot el que quedava de la plantació de l'hivern. Per una banda les faves, que n'hi havia bastantes, uns quants enciams, remolatxa, els últims calçots de la temporada, api i alguna col. I després ja em va tocar anar traient totes les males herbes. Aquí va venir la meva mare a ajudar-me, però la veritat que va ser una feinada, perquè n'hi havia moltíssimes. Per facilitar-me la feina i tenir més espai, vaig treure també les tuberies del rec. I ja després d'unes hores picant, rascant i arrencant-me les herbes, vaig omplir un parell de carros com aquest i a poc l'espai ja s'anava veient d'una altra manera, molt més buit i ja gairebé a punt per poder plantar de nou. Després de moltes hores de treballar a la terra, treure, recol·locar el rec i planificar una mica la plantació, per fi vaig anar al planter a fer una primera compra. El primer que vaig plantar per aquesta nova temporada van ser diferents varietats de tomàquets, dos tipus diferents d'albergínia, maduixes i uns quants enciams. El següent dia, per de comprar altres coses per plantar, també vaig portar les canyes pels tomàquets i adob, el qual vaig anar repartint per les zones on anava a plantar alguna cosa i barrejant bé amb la terra. Algunes de les coses que vaig plantar aquest dia van ser pebrots de diferents varietats, carbassons i per fi les meves carbasses que vaig germinar a casa i que ja estaven prou grans per portar-les a l'hort. Llavors ja va arribar el moment de col·locar les canyes, que el que permeten bàsicament és que la planta creixi correctament, hi hagi millor ventilació i sobretot evitar el contacte del tomàquet amb el terra quan aquest creix, ja que això provocaria l'aparició de fongs molt fàcilment. Llavors es lliga cada tomaquera a una de les canyes i les canyes entre elles per evitar que es tombin amb el vent, i així és com va quedar. Finalment vaig ruixar les plantes amb sabó potàssic dissolt amb aigua, que això ajuda a prevenir l'aparició de plagues. I aquí us ensenyo com han començat a sortir les primeres maduixes, com comencen a créixer les albergínies i les carbasses, i ja per últim la part que més m'agrada venir a l'hort a l'última hora del dia.